s'anomena Last Call, el meu anglès és fatal, però crec que és l'última llamada o alguna cosa així, i és d'un autor suís que és Otto Schwarz. Espero que els agradi. Bona nit.
València, a aquestes hores de la diumenge i més. Crec que és un lloc fantàstic per a tocar. Jo el coneixia fa temps, el coneixia fins que no. És un molt bon lloc per a tocar, el camí està un poc estrany, però el lloc és fantàstic. Per primer que és agrair a l'Ajuntament de l'organització que vaig comptar amb vosaltres per a tocar la clausura del concert i també volem agrair la col·laboració que tenim per a funcionar a la Argentina i ens fa la vida més fàcil en quant a la logística i algunes altres coses. S'enganxa també d'una maneta i l'agrupació musical Ontinyent que ens deixa el local per assajar i la Santa Cecília de l'Iria que ens deixa la percussió per a tocar. Tens que agrair a tots ells i sobretot agrair a aquestes persones que hi ha gent de Sacs, hi ha gent de València Capital, hi ha gent de Pego, de Pego no està avui, però de Pego, d'Oliva, d'Albaida, de Arranca de los Caballeros.